Tenir una persona en pràctiques penso que és una bona experiència per al departament i per Girbau, i amb això també donem una oportunitat a gent jove que surt ara dels seus estudis a incorporar-se i aprendre coses que potser no veurien i que no s'ensenyen a dintre dels estudis. Estic molt agraïda d'aquesta experiència que a Girbau. És una oportunitat única. Estic aprenent molts coneixements nous que l'escola no m'ha ensenyat i també estic molt orgullosa del grup que m'ha tocat perquè m'han ajudat moltíssim en totes les feines que m'han tocat fer. I després, a la que porten ja una mica de temps, realment en pots començar a treure un profit i t'ajuden en el dia a dia de la feina.